són algunes de les obres a la venda a la tercera edició de l'Espam d'Arts, al Mercat d'Art i Disseny de Rocaumbert. En total, 25 artistes i col·lectius del territori han ofert les seves obres al públic. Una d'elles és la Mariana, que fa 3 anys va arribar de Portugal a Barcelona per donar a conèixer les seves creacions. Me gusta explorar temas surrealistas con un punto de humor, sempre con base en símbolos de carácter vintage. De momento me encuentro en Granollers para también difundir un poco mi arte. A més de posar obres a la venda, Espam d'Arts també ha organitzat tallers per adults de serigrafia, gravat o joieria, entre altres disciplines, així com activitats de poesia, grafit en directe o música. Pels participants, l'Espam d'Arts és una forma de donar sortida als seus treballs. La gent, moltes vegades per Nadal, fa gastos, compra coses molt fungibles, i moltes vegades rep regals que dius, i ara jo què em faré? I nosaltres fem una proposta de dir, bueno, si et gastes uns diners, que sigui una cosa ja a Mart. El que passa és que és difícil que la gent... Però bueno, és qüestió de mentalitzar-la i que mica en mica es vagin acostumant a comprar. La tercera edició de l'Espam d'Arts ha tancat la persiana de forma temporal. Els dies 3 i 4 de gener tornarà a obrir la persiana amb l'objectiu que l'art arribi als peus de molts arbres de Nadal.